A la Fira del Llibre de València no podia faltar un personatge que cada any ve i es porta noves aventures, un personatge que fa les delícies per a grans i menuts, però sobretot als menuts. Parlem del personatge de Muniato, que va ser creat per les germanes Besolí i que un any més es porta una nova aventura. En aquest cas, Muniato va a les falles i es acompanya un any més Olga Besolí. Olga, hola, bon un plaer. Muniato ja és un clàssic de la Fira del Llibre de València. Sí, sí, Muniato ja té anys de trajectòria. De fet, aquest any celebrem el 10è aniversari. I bueno, no para de tenir aventures endavant. I enguany li toca les falles. Sí, enguany hem decidit que la tia de Muniato, que es diu Carmeta, que viatja molt, lo porta ja per terres valencianes i li ensenya una mica el que és el món de les falles i tot lo de la mascletà i tot el procés que es fan en les falles. Muniato com s'ho pren? Ah, Muniato molt bé. Molt bé. Fa de les seues és un conte té una mica de gamberradeta, perquè el Muniato ja sabem que és un xiquet així molt divertit i molt diferent. I quan arriba a les falles se troba en que hi ha una falla d'un circ i han indultat un ninot d'un domador de lleons. I ell pensa que això no pot ser, que el ninot del pallasso sempre és millor perquè el pallasso fa riure els xiquets. Muniato sempre agrada pa casa, no? Però sí, sí, molt bé. I passem també una mica de repàs, també parlem una mica de que es tarda un any de la creació de la part artística, diguem-hi, dins de les falles, de que hi ha uns creadors que passen un any treballant i tot, perquè després en una nit sigui un art efímer, no? Que en una nit se creme i desapareix. Art efímer. Art efímer. Muniato és una història familiar, sí. Que treballant en la germana, pues és una... Com se repartiu les tasques? Molt bé, perquè treballar en família sempre dic que és el millor del món. Llavors, jo faig el que és els textos, els contes, la meva germana que és la il·lustradora, i llavors tenim una tercera part que és el propi Muniato, que és un pallasso de les Terres de l'Ebre, que és, a part de ser el protagonista, fa la part activa en el que seria el muntatge de les il·lustracions en la part informàtica. I a part de que ens ajuda també en idees i tal. I bueno, sempre quedem... Conjuntament, jo sempre sóc la que sol pensar una mica les idees, o se parla, i llavors a partir d'aquí treballem, jo faig els textos i passo a la il·lustració i vinga, i anem comentant-ho, però sempre tot el procés, sempre els tres. Un personatge que va néixer a les Terres de l'Ebre, sí. Que és molt popular a les Terres de l'Ebre, però també molt popular a les comarques del nord del País Valencià. Sí. I ara ja està venint cap a si. Cada vegada s'apropa més. Cada vegada s'apropa més en les seues aventures. Com va sorgir la idea de Muniato? La idea de Muniato és curiós, va ser un regal de Sant Jordi. Resulta que la meva germana, Muniato és el seu marit, sí. I va decidir fer-li un regal de Sant Jordi, va dir, ja que escrius, si escrius reals i contes, per què no? I li fem una història personalitzada i li regalem a Sant Jordi. I li vam regalar. I ell va dir, vale, m'encanta, però això ho hauríeu de portar a una editorial. I va aparèixer Onada. I va aparèixer Onada, va apostar, nosaltres vam fer un conte una mica... més llarg i una mica per a xiquets més grans, i mos va dir, mos agrada, però trobem que això haurien de ser petites aventures i moltes de diferents. I mos va dir, vos atreviu? I vam dir, pues sí. I bueno, 21 aventures que 21, ja tenim. 21 aventures i enguany d'aniversari. I enguany d'aniversari. Aneu a preparar alguna cosa especial? De moment estem encara dient-ho i tal. A veure si podem... fer una quedada o algo que pugui venir el Muniato i que pugui actuar i... Estem mirant-ho. De moment se quedem en Muniato va a les falles. Sí. A més, uns llibres que apareixen tant en català com en anglès. Sí, els 14 primers de la col·lecció es van fer només en català, però pronto ens vam adonar compte de que realment al col·legi els xiquets aprenen anglès molt ràpid i volíem donar també a conèixer a l'exterior. Llavors, a partir del número 15 fins al 21 són en bilingüe català-anglès i damunt estan dedicats a les nostres festes. Les nostres festes incluïxen les festes territorials de la zona on som nosaltres, diguem la zona del Terres de l'Ebre, la zona que abarca també València, Castelló, la editorial, i també una mica les zones també de les festes també pròpiament catalanes, com el Sant Jordi o el Sant Joan, que no mos podíem saltar. I en guany la Diada també heu fet. I han fet la Diada. Muniato, go to the falles.
Sí, com... Moniato, gou, toc de falles. Olga Besolí, un plaer com sempre, i l'any que ve més moniatos, no? L'any que ve tornarem i si ens doneu l'oportunitat estarem aquí també. Bona fira i llarga vida, moniato. Moltes gràcies.